Senyores i senyors, ens trobem al Gran Teatre del Liceu, una institució amb un prestigi cultural internacional indiscutible, un prestigi assolit gràcies a dècades de treball i constància per atraure en els seus escenaris les millors produccions i els millors artistes lírics del món. El Liceu també ha hagut de superar proves molt dures al llarg de la seva història, també de la seva història recent. I tanmateix n'ha sortit renovat i reforçat i el seu exemple ens ensenya que, malgrat les dificultats de tot tipus, socials, econòmiques, polítiques o de mobilitat, com sabem aquests dies, no hem de resignar-nos a les fatalitats ni al determinisme del no hi ha res a fer. Aquest és el camí per garantir la prosperitat de tots. Treballar junts tenint sempre com a fita el bé comú el Congrés Mundial del Mòbil i la Capitalitat de Barcelona, aquí i ara, són bona prova d'això, d'això últim. Són un exemple de com el compromís entre les diferents administracions impulsa el progrés col·lectiu i, per les grans coses, atén millor l'interès general de tots els ciutadans.